Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Aquesta setmana vos parlem des de Salt. Salt és un municipi de Catalunya situat a la comarca del Gironès i que forma part de l'àrea urbana de la ciutat de Girona. I així estarem en concret a l'Institut Salvador Sunyer i Aymerich. Sunyer i Aymerich, dos cognoms que també són valencians. Sunyer o Sunyer, les diverses variants. Sunyer, també és una variant del mateix cognom. I Aymerich o Amèric o Amèric o Almeric. És a dir, diverses variants dels mateixos cognoms, perquè en definitiva són cognoms catalans, que són cognoms comuns a moltes contrades d'arreu dels països catalans. Així, a l'Institut Salvador Sunyer i Aymerich farem un taller de Doblem en Català, especial per a un grup de quart de l'optativa de comunicació audiovisual. I d'ací hem passat a Tarragona, la ciutat del sud de Catalunya, capital de la comarca del Tarragonès, setena ciutat més poblada de Catalunya. Doncs així estarem a l'Institut Pons d'Icart, un institut al qual també farem tallers de doblatge i de ràdio per a grups de segon de l'ESO. Píndoles pel Valencià. Però una de les fites més interessants que s'han produït en aquesta setmana, des del punt de vista lingüístic i cultural, és la jornada Cap Butaca Buida, el proppassat dissabte, una jornada que el que pretenia era omplir, tant com fora possible, d'espectadors i espectadores, les sales de teatre d'arreu de Catalunya. Bé, doncs 55.583 butaques se varen omplir en aquesta jornada. La jornada estava impulsada per ADETCA, l'associació que engloba les empreses de teatre de Catalunya, també per la revista Time Out de Barcelona i també per la plataforma 3CAT, que és la fusió digital entre els diferents mitjans que formen part de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, Televisió de Catalunya i Catalunya Ràdio. Això ja us ho hem comentat en diverses ocasions, és la plataforma que té un munt, moltíssims continguts en la nostra llengua i a la qual fem referència moltes voltes perquè els continguts són realment interessants. I des d'ací ens atrevim a fer una crida a també les empreses valencianes de les arts escèniques que estan al voltant de l'associació ABETIT, Associació d'Empreses d'Arts Escèniques del País Valencià, per tal que l'any vinent, el 2025, s'apunten també a aquesta jornada i aconseguim omplir les butaques dels teatres del nostre País Valencià. La jornada del 2025 serà el dissabte 22 de març. Doncs així, aquesta crida que fem a l'ABETIT perquè faça també seua aquesta jornada de Cap Butaca Buida el 22 de març del 2025. Píndoles pel Valencià. Però com sabeu també, demà, dia 21 de març, és el Dia Mundial de la Poesia. L'any 1999, la Conferència General de la UNESCO va proclamar el 21 de març Dia Mundial de la Poesia. Per celebrar-ho, des de l'any 2008, la Institució de les Lletres Catalanes i la Federació Catalana d'Associacions i Clubs UNESCO promocionen aquesta celebració tant en el nostre domini lingüístic com a la resta d'Europa i del món, amb l'elecció d'un poeta i un seu poema per a l'ocasió. Partint d'aquesta composició, la Institució de les Lletres Catalanes elabora un fullet amb l'original en català i la seva traducció a 22 llengües, que difon àmpliament. Promou l'organització d'accions poètiques presencials i a través de les xarxes i organitza un acte central el mateix dia 21. En la 17a edició del Dia Mundial de la Poesia, la Institució de les Lletres Catalanes ha escollit el poema M'he estimat molt la vida, de Vicent Andrés Estellés, de qui enguany commemorem el centenari del naixement. M'he estimat molt la vida és un poema que forma part del llibre Horacianes, escrit entre el 1963 i 1970, dins del segon volum de l'obra completa de la poesia de Vicent Andrés Estellés. D'això, el nostre company Isidre Crespo va fer una antologia per a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua l'any 2023 i l'entitat Paraula Viva, que s'ha dedicat a difondre l'oralitat, diguem-ne, de l'obra literària valenciana i d'arreu dels Països Catalans, va fer en el seu moment. Escoltarem la versió recitada per Pepa Alòs, que podeu trobar al canal de YouTube de Paraula Viva Micalet, amb la música als teclats de Miquel Joan.
M'estimen molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas com m'agrada la taula. Ara un pessi d'aquesta salsa, oi, oh, aquest rabenet, aquella i tendre, que diu d'aquest just, és sorprenent el fer d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò. Una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls. I tot amb el seu nom petit, sempre en minúscula. Com aquest passarell, aquell melic, com la primera dent d'un infant. De tota manera, al web d'acicom.org, on teniu totes les píndoles pel valencià, vos hem apuntat també un parell de versions diferents d'aquest mateix poema, M'he estimat molt la vida, poema que la Institució de les Lletres Catalanes ha triat com a poema enguany per a celebrar el Dia Mundial de la Poesia. Píndoles pel valencià. Sabeu també que el govern valencià no vol fer res al respecte perquè considera que Vicent Andrés Estellés era un catalanista i, per tant, aquesta commemoració, a més de moltíssimes entitats d'arreu del País Valencià, l'han assumida també com a pròpia la Generalitat de Catalunya, com hem dit ara mateix, i el govern central a través del Ministeri de Cultura. Justament avui, dia 20 de març, hi haurà la presentació dels actes de commemoració del centenari de Vicent Andrés Estellés a càrrec del ministre de Cultura, Ernest Urtasun, al Centre Octubre de Cultura Contemporània de la ciutat de València. Píndoles pel valencià. I també volem recordar-vos que aquesta setmana, el 22, el divendres 22, hi haurà l'homenatge a Manolo Miralles a Xàtiva, a la seva ciutat natal. Sabeu que Manolo Miralles va ser membre fundador del grup El Tall, juntament amb Miquel Gil i Vicent Torrent, i va morir el passat mes de juliol a la ciutat de València. Escoltarem l'article que VilaWeb li dedica a Manolo Miralles en aquest homenatge del divendres 22 de març. Xàtiva homenatjarà pòstumament el músic Manolo Miralles, fundador del Tall i Musicants, en un concert que reunirà diversos artistes i grups del panorama musical valencià al Gran Teatre del Municipi. El tribut al músic xativí, mort el juliol de l'any passat, tindrà lloc el divendres 22 de març a les 19:30 i comptarà amb la col·laboració del col·lectiu Ovidi Montlló, segons que ha informat l'Ajuntament de Xàtiva en un comunicat. En aquesta cita musical participaran artistes i grups com ara Pau Blanco, Bartomeu, Carreixet, Pau Alabajos, Uix, Tomàs dels Sants, Rafa Xambó i La Fusteria, Feliu Ventura, Miquel Gil, Bada Dons, Pep Botifarra, El Cor de Bonrepòs i Mirambell, com també membres del Tall i Musicants. L'acte homenatge serà presentat per Amàlia Garrigós i Josep B. Freixina. Píndoles pel valencià. I nosaltres volíem acomiadar el programa d'avui amb uns versos de Miquel Martí i Pol, que va néixer a Roda el 19 de març de 1929. I sobretot, no oblides que el teu temps és aquest temps que t'ha tocat viure, no un altre. I no en desertis, orgullós o covard, quan et sentis cridat a prendre part, com tothom, en la lluita, car el teu lloc només tu pots omplir-lo. Salut a totes i a tots i bona setmana. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.